Benvinguts al canal Van 2000. En aquest tutorial explicarem alguns aspectes dels paràgrafs. Per això anirem a inici i paràgraf, per en aquests elements d'aquí. No us explicarem tot, sinó només els més importants. Bé, jo el primer que he fet ha sigut copiar un tros d'un document sobre la granota de punta de fletxa blava i aprofitarem aquests espais, aquests paràgrafs, per anar practicant. Podríem seleccionar tots els paràgrafs i en principi, per defecte, sempre vindran seleccionats o alineats el text per l'esquerra. Sempre venen així. No tenim altres possibilitats. Podrem centrar el text i ara quedaran totes les línies centrades al centre de la pàgina. Altra possibilitat seria justificar-lo per la dreta. Això podria anar bé per un títol, perquè així queda una mica estrany. O, finalment, podríem justificar-lo. Bé, aquí tenim que totes les línies comencen i acaben a la mateixa alçada. Bé, aquí tenim les diferents opcions per tenir el nostre text o com justificar els nostres paràgrafs. Bé, al principi ja el deixarem com el trobem. Una altra opció que tenim és aquesta d'aquí, que és l'interlineat. L'interlineat és la separació que hi ha entre una línia i l'altra línia. Aquí tenim diferents opcions. De 1, 1,15, 1,5, 2, 2,5, 3 o instruccions. Si seleccionem, per exemple, un paràgraf i li diem que tinguem un interlineat de 1,5, veiem com aquestes línies s'han anat separant. O podem posar-li 1,5, 2, 2,5 i el text quedarà, les línies quedaran més separades. Habitualment, i per defecte, el nostre text sempre vindrà amb la separació de 1,5, que és la separació estàndard dels documents. Doncs moltes gràcies i ens veiem al següent tutorial de Canal Van 2000.